La cultura és un dels elements que fa de Premià de Mar un poble viu. La cultura ens defineix com a comunitat. Els governs de Convergència dels darrers anys no han vist les possibilitats culturals que tenim a Premià de Mar de manera global. Un poble que fa polítiques actives en cultura és un poble, en definitiva, més cohesionat i més viu. Es fan esdeveniments, actes i també tenim festes que es tiren endavant gràcies a l'esforç de voluntaris i voluntàries. Però mai hi ha hagut una voluntat d'unificar els esforços per crear una programació cultural potent al llarg de l'any. Pensem, a més, que no tenim els espais culturals que es mereix una ciutat de 30.000 habitants com Premià de Mar. Necessitem més equipaments per crear en tots els àmbits. Música, arts plàstiques, teatre. Any rere any hem demanat la creació d'un cicle estable d'esdeveniments culturals al carrer que englobi diferents arts escèniques. Hem proposat que Campmanent sigui un centre de referència de la cultura popular i que sigui gestionat per la comunitat. Cal creure'ns la gran festa major de pirates i premianencs que tenim. I per això hem demanat protegir-la i incloure-la dins del catàleg de patrimoni de la Generalitat. Des de Crida Premianenca estarem al costat d'aquelles entitats i aquells voluntaris i voluntàries que fan que la cultura sigui viva a Premià de Mar. Cal que l'Ajuntament no posi traves, que sigui un facilitador. Per això ens calen equipaments culturals. Lluitarem per la recuperació d'espais, perquè hi hagi espais culturals accessibles a tots els barris del municipi. En definitiva, a Crida pensem que cal estar al costat de les persones que creuen en la cultura com a motor de canvi i de cohesió social. Soc la Marta Solà i soc candidata per Crida Premianenca a les eleccions municipals.